50 anys de vida, 50 primaveres, que el centre s'alça, far d'un poble. Vaixell que solca la mar del nostre passat. Centre d'estudis contestants, llar de saber, custodi de la història, del present noble, del futur que està per vindre. A Cocentaina, entre serra i muralla, barrancs i coves, la flama del passat mai no s'apaga. 10 lustres de paper i tinta, de soles de sabata cremades, d'arxius oberts, de vells llibres que parlen, de mans expertes que la pols es bandeixen i veus de savis que el futur ens guien. Cada estudi un fil, teixint la memòria d'unes valls que respiren antiga glòria. Però no només les pedres de la vila, ni l'eco del castell en el ponent, ni la foscúria de les coves. La terra amaga secrets a la mirada. Tresors ancestrals que fan present, que basteixen la nostra història. En aquest llarg mig segle d'afanys, la cova immemorial es va obrir, vencent els paranys. Art rupestre trobat, traç humà primitiu, l'esperit de pobladors antics que emergeixen de l'ombra i de l'oblit. El pinzell on la mà s'alça, amb pigment i somni, vencent la por. Una finestra oberta a temps immemorials, a rituals ancestrals. La prova viva d'arrels fonamentals. El centre celebra el seu naixement d'hora, en l'antiga pintura com el millor do. 50 anys de feina, un llegat d'amor per la cultura i el tresor que ens regala. Sé que la recerca seguisca, ferma i constant, enaltint el poble, fent-lo gegant.